Hola, benvinguts a aquest nou vídeo. El meu nom és Salvador Companyó i referent a les qüestions que em veu plantejar amb les meves històries d'Instagram que us vaig dir demana'm alguna cosa de què voleu que parli al proper vídeo, una de les persones em va escriure dient que parlés sobre l'acceptació. Bé, aquí estem. Avui parlarem, doncs, de l'acceptació i espero que us ajudi a posar més llum, a posar més consciència sobre què és l'acceptació i sobre el que pot generar a la nostra vida el fet d'acceptar, però amb el veritable significat d'aquesta paraula. Hem de marcar una diferència gran entre el que és l'acceptació i la resignació, perquè moltes vegades creiem que estem acceptant però realment ens estem resignant. La resignació és quan estem aguantant alguna cosa, quan estem suportant alguna cosa, que realment no estem acceptant. Potser ens estem dient que estem acceptant perquè no veiem una altra manera de portar la situació, però si aquesta situació, aquesta relació amb aquesta persona o el que sigui que estigui passant està generant en tu un estat emocional no gratificant, és a dir, amb emocions negatives, sigui por, ràbia o tristesa, és que no estàs acceptant. I recordo una vegada que una persona, en una sessió de coaching, em va dir que acceptava la seva mare. I llavors, al anar parlant, em va començar a dir coses que la seva mare feia, que no li estaven bé, que no li agradaven. En el fons, volia canviar la seva mare. Llavors, si volia canviar la seva mare, no l'estava acceptant. Si només era que ella es deia que l'estava acceptant, però realment s'estava resignant. Llavors, resignar-nos no és acceptar, resignar-nos és suportar i ens situa en una posició de víctima de la qual és imprescindible que sortim si volem generar canvis positius a la nostra vida. Ara bé, doncs què és l'acceptació? Doncs sabent que no és la resignació, hem d'entendre també que tampoc és dir que sí a tot, ser passota, no fer-hi res, posar-hi l'altra galta, deixar que ens facin coses. No, no, no és res de tot això. Això no és acceptació. L'acceptació és viure amb naturalitat i neutralitat qualsevol esdeveniment, situació o relació. Sí, segurament no és fàcil perquè normalment ja tens una idea preconcebuda de com han de ser la vida, de com han de ser les coses, de com han de ser les relacions i del que han de fer les persones. Llavors, quan això no passa, pot ser que s'alteri el teu estat intern. Sí? I llavors t'enfadis amb aquesta persona, t'enfadis perquè hi ha aquesta situació o l'emoció que sorgeixi de la teva no acceptació. No passa absolutament res. De fet, tota la vida estem aprenent i, si volem, aprendrem fins als últims dies i així podrem continuar millorant-nos. No passa res si ara estàs escoltant això i et sobta. Però sí, així és. No estàs acceptant, perquè si et poses de cul contra algú, si vas contra alguna cosa, realment estàs posant energia en allò que no t'interessa. Per això tots els moviments que van contra alguna cosa el que generen és que hi hagi més d'aquest moviment. Sí, com va dir la mare Teresa de Calcuta, mai aniria a una manifestació contra la guerra. En tot cas, a favor de la pau. Per quin motiu? Perquè quan anem en contra d'alguna cosa estem fent més fort aquesta altra cosa. Pot ser, entre cometes, aquesta cosa que si ho veiem com un enemic o com quelcom negatiu, però si anem en contra ho fem més fort, perquè si tu penses en alguna cosa, estàs donant energia a aquella cosa i aquella cosa, per tant, pren més energia, pren més força, pren més intensitat i creix. La manera de que això es difumini és traient-ho de la nostra ment. Quan es parla de violència de gènere i no la violència de gènere i anar en contra de la violència de gènere, se'n està fent publicitat. Quina seria la manera en què no hi hagués violència de gènere? Que ningú tingués la violència dintre la seva ment. Llavors, no anem en contra res, sinó a favor d'allò que volem, sí? A favor de la pau, a favor de les bones relacions. Aquí és un punt des d'on podem començar a actuar. I com arribem a aquest punt? Doncs hem de fer un treball personal, perquè l'acceptació no ve per casualitat. És a dir, jo puc no acceptar coses de la meva parella, puc no acceptar coses d'algú de la meva família, dels meus amics, del lloc on treballo, de la humanitat, de com està organitzat el món, de moltes coses que passen. I pot ser que no accepti moltes coses de mi mateix, sí? Pensaments que tinc, tendències emocionals, aspectes físics,
És possible. Tots creixem en un entorn on ens premien el satisfer els desitjos ràpids, on sembla que s'ha de ser perfecte, on s'han d'amagar a les nostres debilitats. Estem en una societat on s'intenta amagar les debilitats, mostrar la millor cara, però realment el que passa per dintre nostre només ho sabem nosaltres. I moltes persones, jo com que tinc la sort de parlar un a un amb moltes persones i de forma confidencial, doncs tinc moltes experiències apreses de tot el que m'han explicat les persones i a part de la meva pròpia experiència. Llavors, què passa? Que arribar a un nivell autèntic d'acceptació no és senzill, però sí que hi podem arribar. I hem d'entendre una cosa molt important. Com s'arriba a l'acceptació? Hi ha uns passos, sí, per aconseguir les coses que volem a la nostra vida. El primer pas és l'autoconeixement. Sense autoconeixement no podem alliberar-nos d'allò que ens està debilitant i donar llum o donar sortida al nostre potencial, perquè si no ens coneixem no sabem què passa per dintre nostre. I llavors només tenim la informació que els nostres cinc sentits capten. I això està a una distància molt gran de la nostra verdadera essència. Llavors, el primer pas és autoconeixement. I quan hi ha autoconeixement, hi ha comprensió, perquè com més em conec, més em comprenc. I com més em comprenc, què passa? Que el meu estat mental i emocional canvia perquè he entès per quina raó penso això de mi, per quina raó tinc aquestes emocions, per quina raó no m'agrada aquesta part del meu cos, per quina raó no sóc capaç de fer aquestes coses. I quan hi ha aquest autoconeixement i aquesta comprensió, hi ha un alleugeriment, sí? Ens sentim alleujats. És a dir, aquell neguit o aquella emoció que d'alguna manera podia estar per aquí i que ens debilitava, ens descentrava, es va esfumant. I llavors apareix l'acceptació. Però sense autoconeixement, sense comprensió d'un mateix i sense aquest alleugeriment, no es pot arribar a l'acceptació. I quan arribem a l'acceptació de nosaltres mateixos, o a mesura que anem augmentant l'acceptació cap a nosaltres mateixos, anem augmentant l'acceptació cap a les altres persones i cap a tot allò que passa. Llavors, quan estem en aquest estat d'acceptació, que no és el punt d'arribada, sinó que és un punt d'inici, perquè quan estem en un estat d'acceptació és quan podem començar o iniciar un altre camí. Mentre no acceptem, estem posant energia contra alguna cosa i estem fent forta aquesta cosa. Per tant, no podem generar canvis perquè estem encallats fixant-nos en aquesta situació. Sigui el que no m'agradi de la parella, sigui que la filla m'enganyi, sigui que el meu jefe és un capullo, sigui el que sigui, quan estem enfocats en aquestes coses no ho estem acceptant perquè ens està donant una emoció de les que diríem negatives o desagradables. Llavors hem de fer aquest procés d'autoconeixement, perquè quan fem aquest procés d'autoconeixement ens n'adonem per quina cosa no estic acceptant allò de l'altra persona o d'aquesta situació, perquè realment les altres persones són un mirall, no podem veure una cosa amb una persona que no estigui amb nosaltres. Llavors, quan hi ha aquest treball d'autoconeixement, comença com hem dit, a la comprensió d'un mateix i l'alleugeriment. I finalment arriba l'acceptació, que és viure aquesta situació, aquesta experiència, aquesta relació, amb un estat de naturalitat i neutralitat. És a dir, això extern ja no té la capacitat d'alterar el meu funcionament intern. Recordem que no hi ha separació entre dins i fora. Doncs com més ens treballem a dins, més passen coses a fora segons el nostre estat. Per tant, si anem elevant el nostre estat intern, les situacions també es van sintonitzant amb aquest estat. Llavors, a partir d'aquí podem començar a donar una altra resposta, però si no acceptem no podem donar una altra resposta. Per tant, viure amb neutralitat i naturalitat, i a partir d'aquí podem
obrir un nou camí, sí, de la superació, és a dir, el créixer, el millorar, l'avançar, la superació personal. Llavors, per aconseguir qualsevol cosa a la nostra vida que ara mateix no estem obtenint, fer aquests passos és vital o és primordial per generar aquest canvi. I recorda que l'acceptació no és el punt d'arribada, sinó que és un punt d'inici. I és molt bo que entenguem que quan acceptem, llavors serem capaços d'actuar diferent, de portar aquest projecte a terme, de millorar la nostra relació, de gestionar millor els nostres pensaments, les nostres emocions, etc etc. Sí, sé que la teoria és molt més fàcil que la pràctica, però hem de passar a l'acció per obtenir resultats diferents, hem de pensar diferent, hem de fer coses diferents. Llavors, tot allò que està passant a la teva vida que no t'agrada, que et molesta, que et descentra, que et treu de polleguera, vés a fer el canvi amb tu, vés a dins teu, fes un treball d'autoconeixement, millora't i veuràs com allò de fora també canvia. Perquè si portes molts anys a la teva vida amb unes situacions d'una determinada manera i les continues veient igual i continua passant el mateix, és que no estàs aprenent i és que no estàs millorant. Llavors, dedica't temps, i ara més que mai, amb la situació que estem vivint, fa més falta que mai que les persones ens tornem més conscients, que les persones aportem la millor versió i, per tant, contribuïm, que portem llum, perquè això és molt necessari, perquè si continuem pel camí que hem anat aquestes últimes dècades, realment ens estem fent mal a nosaltres mateixos. I tots els, o la gran majoria d'estímuls socials, de mitjans de comunicació, no porten a fer aquest treball. Però realment el benestar ve de dins, no ve de fora. És a dir, jo puc creure que si vaig a aquella festa estaré bé, o si quedo amb aquella persona estaré bé, o si guanyo més diners estaré bé, o el que vulguem dir a nosaltres, en cada un amb el seu cas. Però realment el benestar no està allà amb aquells ingressos més grans, amb aquella feina nova, amb aquella festa, amb aquella persona. El benestar sempre està dins i sempre l'experimentes a dins, no pot ser d'una altra manera. Llavors, fer un treball amb un mateix per arribar a experimentar aquest impàs de l'acceptació i poder generar canvis a la nostra vida és clau. Llavors, tot allò que no estic acceptant no ho he d'anar a canviar allà fora, sinó que ho he d'anar a canviar aquí dins. I això no està contradit amb, recordo-ho, amb ser passot o no fer res. És absolutament el contrari, perquè quan no estem acceptant és quan no hi fem res. Sí? En el moment que fem aquest treball intern i sí que acceptem i ho podem viure i veure des d'una altra situació, com una figura, com des de la figura de l'observador, com amb més consciència, amb més objectivitat, és quan podem començar a donar una altra resposta. Llavors, si hi ha alguna situació a la teva vida que t'està traient de polleguera o t'està superant, vés a treballar-te tu, vés a generar els canvis en tu. I si aconsegueixes avançar, veuràs com aquesta situació cada vegada t'influeix menys, perquè realment estem entregant el poder fora. És a dir, aquesta situació, aquesta persona té la capacitat de fer-me sentir a mi de determinada manera. No, no, el poder el tinc jo. En el meu cas, en la teva vida el poder el tens tu. No donguis poder a aquestes circumstàncies externes. Aprèn, creix, millora, progressa, inverteix en tu. És el millor que pots fer, perquè aquest aprenentatge ja és per tota la vida. D'aquí molt poquet publico el meu nou llibre de mediocre extraordinari en 7 passos i una de les parts que toco, un dels punts que toco en aquest llibre doncs, és l'acceptació i aquests passos per generar els canvis, i passant per l'acceptació per poder crear la vida que volem, perquè si no hi ha acceptació, la nostra ment i les nostres emocions estan encallades amb allò que no estem acceptant i per tant no podem avançar. I busca si no saps com fer-ho, busca't algú que et pugui ajudar, procura anar a buscar allà on hi ha allò que tu vols, o aquelles persones que ja ho han aconseguit, aquelles persones que t'ho poden ensenyar. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Espero que aquest vídeo t'hagi aportat i t'ajudi a acceptar cada vegada més i més tot allò que hi hagi a la teva vida, però recorda, en cap cas per resignar-te, sinó per portar la teva vida a un nivell més elevat. Infinites gràcies.